La Festa del Pi de Centelles ha aplegat aquest dissabte uns 2.000 assistents que no han volgut faltar a la tradicional cita. Enguany, 338 galejadors, 250 dels quals armats, han participat a la cita acompanyant l'arbre en tot el seguici amb salves i molta pólvora. El fred matinal no ha fet arronsar els participants d'una jornada que s'ha desenvolupat amb alegria pels carrers del municipi, com ja fa 300 anys que passa cada 30 de desembre. És una festa doncs, que hi ha més de 300 galejadors i galejadores confirmats, més de 240 persones doncs, que han confirmat que hi participen amb arma, amb pólvora, per tant, un element que comporta els seus riscos, però que gràcies a la conscienciació, al respecte i per tant a tothom que fa molts anys que treballa i molts mesos perquè el dia d'avui sigui lluït i es pugui celebrar de forma correcta, doncs també agrair a totes aquestes persones perquè al final, si Centelles té aquesta festa, és per tothom que ho fa possible. Se sent molta responsabilitat, eh? No es dorm tot el que es vol, però no avui, no, tot l'any, perquè hi ha molta feina. Penseu que els bous porten molta feina, els terrenys porten molta feina, els permisos molta feina, es té d'estar al cas de tot. Però bueno, ho fem de gust. L'acte central de la festa consisteix en tallar un pi i oferir-lo a Santa Coloma, patrona del poble. La festa comença ben d'hora al matí amb un esmorzar i la tallada del pi. Després es porta amb un carro fins a la plaça Major, acompanyat dels galejadors. Un cop allà, el pi entra a l'església a braços dels galejadors, on s'engalana amb pomes i neules i es penja damunt l'altar entonant l'himne de Santa Coloma, sent aquest un dels moments més emotius de la festa. Les famílies en general ho vivim d'una forma molt intensa, per tant, venim de l'esmorzar al bosc, la majoria de famílies ja hi acompanyen els més petits de la casa, per tant, tot això genera doncs, un pòsit familiar, un pòsit de vincle amb la festa i que, per tant, doncs, aquest traspàs entre generacions i el tipus de festa, doncs, tenim la sort que hi ha molt jovent doncs, que s'incorpora amb molta il·lusió, gent amb molta veterania doncs, que vella per donar a conèixer les tradicions, el que realment les ha fonamentat i el conjunt de la població doncs, que tothom i participi com a galejador o no, però que se la sent seva i que, per tant, també és molt, molt important aquest fet. La Festa del Pi de Centelles és una festa de gran tradició al poble i pares i fills la gaudeixen junts, com és el cas d'en Xavier i l'Oriol. Veure aquest estol de botines t'honora, t'honora, evidentment, i fins i tot doncs, genera emoció, evidentment. No, jo ho vull mantenir, espero que el jovent ho mantingui, i gent de la nostra edat ho està mantenint, o sigui, que suposo que durarà bastants anys. L'arbre es quedarà a l'església de Santa Coloma fins al dia 6 de gener, quan es despenjarà i es repartiran les pomes i fragments del pi entre els assistents.